vegada que explico el projecte en públic. De fet, no ho teníem previst i encara no tinc preparat el discurs de l'ascensor. I en el nostre cas, quan ens dediquem als edificis positius, és molt important el discurs de l'ascensor, perquè a nosaltres hi va molt això d'aquí. Us ho explico molt ràpidament. Mireu, jo visc en un edifici, segurament la majoria d'aquí també, i convivim amb molta gent. A Catalunya hi ha 216.000 edificis on hi viuen de més de 4 habitatges, per tant no unifamiliars, on hi viuen gairebé 5 milions i mig de persones. Per tant, la gran majoria de gent vivim en edificis. I cada vegada més serà així, perquè en el món les ciutats estan acollint més gent, perquè les ciutats no poden créixer en dimensió, sinó que han de créixer necessàriament en alçada per ser sostenibles. I aquí tenim un gran repte de convivència i de fer que això no només sigui sostenible en termes ambientals, energètics, sinó també en termes socials. Aquest és un gran repte pels propers lustres, pels propers anys, i l'hem d'abordar amb positivitat. Jo quan pensem en la comunitat de propietaris, de veïns, etc. Oh, quin rotllo, la reunió, és una mica els problemes dels espais comuns. Mireu, aquest és el nostre futur i l'hem de positivar, l'hem de viure de manera positiva. Fins ara les comunitats de propietaris, els edificis, s'han administrat, els espais comuns, les necessitats. Alguns han començat a governar-se, és un pas més. Han introduït temes de mediació, d'anticipar-se, hem de fer un pas més. D'administrar-se a governar-se i de governar-se a liderar-se. Els hem de liderar els edificis. Per què? Perquè els edificis cada vegada més seran com petites empreses. Haurem de generar la nostra pròpia energia, haurem de solucionar problemes de convivència, gent gran que viu sola, que es moren i els trobem al cap de 3 mesos. Hi haurà molts problemes que seran, i fins i tot hi ha edificis a Barcelona que estan llogant el terrat per fer una presentació d'un llibre. Hi ha temes de car sharing. És una multitud de temes els que cada vegada més formen part del que vol dir viure en un edifici. Aquest d'aquí és un gran repte. I a més resulta que hi ha persones, jo, i estic segur que tots els que esteu aquí, que tenim uns valors socials, en temes de salut, en temes ambientals, energètics, que no ens conformem, que som exigents i que d'això d'aquí en volem fer segurament un estil de vida. Segurament els que estem aquí tots tenim aquest estil de vida que no només ho vivim per nosaltres, sinó que ens agrada a la nostra feina, al nostre entorn, als amics, als companys, la feina, compartir-ho i ser cada vegada més exigents. Ens agrada fer apostolat, no? A vegades demostrar. Jo a casa no només reciclo, separo, sinó que a més, ostres, a vegades veig un veí que tira les coses, el de l'orgànic tira plàstics i no sé què, li expliques, no? D'alguna manera t'ho creus, ho fas amb convenciment, ho fas amb orgull fins i tot. Això a vegades costa de fer-ho perquè a vegades encara et sents una mica al raret, o jo quin dret tinc aquí a fer això d'aquí. Ostres, com ho fem per apoderar la gent perquè se senti segura, per transmetre aquests valors en el dia a dia, no només a través de les organitzacions en les quals estem, no? I això ho hem volgut convertir en un projecte i molt des de la positivitat, no des d'anar, ara anem a corregir coses que fem malament tots plegats, males pràctiques, no, hi ha molta cosa que es pot fer en positiu. Per què en el meu edifici, quan dic positiu, deixeu-me que digui que el nom del projecte és Edificis Positius. Per què en el meu edifici no puc fer book crossing? Per què no puc posar allò on compartir llibres, revistes que estic subscrit i per tant, a partir d'aquí, més enllà del valor que té el book crossing, començar a generar valors col·laboratius, facilitar que potser ens comencem a conèixer, crear condicions de positivitat, crear condicions perquè passin altres coses. Jo abans coneixia tots els veïns. Ara em sembla que no hi ha ni la meitat dels veïns que els conec. Hem anat canviant, ja no me'n preocupo i no creem els espais. A més, vas per l'ascensor, a vegades ja ni et parles. O jo, quan la gent puja a l'ascensor, jo per criteri pujo sempre a peu. Escolta, ja t'espero i puges a l'ascensor. No, que jo pujo a peu, pujo corrent per fer exercici. Però això vol dir que també no et socialitzes tant, no? N'hem fet un projecte. Visquem positivament l'experiència de ser veïns i veïnes. I a més aquest projecte, ara ho vull fer molt ràpid, en 5 minuts, i per tant tampoc l'explicaré en tot detall, però volem que sigui, i d'això n'hem parlat amb gent com l'Arnau Caral, del CATS i altra gent, departaments de la Generalitat i organitzacions, volem que sigui un gran projecte per fer arribar els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides a nivell de les persones, no només d'empreses, administracions públiques i organitzacions, a nivell de persones, a través de les comunitats de veïns. Volem apoderar veïns i veïnes, veïns positius, veïnes positives. Per tant, aquest és el gran repte. I hem fet aquesta és la missió, viure positivament l'experiència de ser veïns i veïnes, fent dels edificis un actor de canvi de les ciutats, apoderant els ciutadans organitzats en comunitats de propietaris i veïns, generant un nou àmbit des d'on abordar reptes de civisme i sostenibilitat, i tenim un manifest. Us el llegeixo perquè és molt curt. Per uns edificis positius, com a veïns i copropietaris ens sentim corresponsables no sols de les parets que ens separen,
sinó de l'entorn social, ambiental, econòmic i emocional que compartim. Des dels edificis on tenim casa nostra, decidim ser part de la solució. Volem contribuir a la sostenibilitat i al bé comú. Som edificis, som ciutat. Prenem consciència dels impactes, establim compromisos, actuem. A més, ara s'acaba d'aprovar, o es posa en marxa, la nova agenda urbana. Volem sumar-nos a tot aquest projecte. Hem tingut en compte moltes coses, moltes iniciatives. El Pla Nacional de Valors i País Conscient, per exemple, no? Volem donar resposta des del terreny més concret. I això vol dir coses com les que han sortit aquí. És que ara mateix em posaria aquí a parlar amb tots vosaltres per veure com podem col·laborar. Cobertes verdes, per què no podem posar plantes al replà de l'escala? Per què no podem, com a veïns, anar a posar a l'espai urbà, cuidar plantes, cuidar jardins, temes de salut? Sabeu que comença a haver-hi edificis carbi protegits? Sabeu que comença a haver-hi barris saludables? Estem parlant a la Unió Catalana d'Hospitals per treballar aquest tema, amb les EVAs, les entitats de base associativa, que aquí s'ha parlat de prescripció social, és el que estan fent les EVAs, és el que estem parlant, com alguns metges ho estan començant a fer. El cas de les EVAs seria un exemple. Temes energètics no cal parlar-ho. Temes culturals, temes de relació amb la comunitat, hi ha multitud de temes. Per què a l'escala no podem posar art, joves que creïn art? Hi ha multitud de coses que es poden fer. Evidentment, això en un context de Smart City, Smart Building, de valors col·laboratius, de molts valors emergents, d'autosuficiència energètica, haurem de cada vegada generar la nostra pròpia energia. I volem sobretot, perquè ja veieu que el projecte és difícil d'explicar, ja l'he explicat tot el que us volia dir, agafa moltes coses, masses potser a vegades, perquè ho hem agafat tot el que es pot abordar des d'un edifici. I per tant hem focalitzat molt tota la part comunicativa, perquè el projecte el puguem explicar i pugui generar convenciment a la gent. Això és molt difícil de poder-lo transmetre. Aquí amb vosaltres sí que es pot explicar tot, així de manera globalitzada, però l'hem de treballar d'una manera de cara al gran públic perquè volem que aquest tema sigui un trending, una tendència, un mainstream. Volem que se'n parli al programa de les tardes de TV3. Volem que hi hagi gent que opinen o gent en el món de la sociologia, antropologia, salut, que en parli de la importància dels edificis i com ho hem de positivar, perquè cada vegada passarem més hores en els edificis. Amb el teletreball estarem més hores. En els edificis haurem de fer que hi hagi més espais compartits, que puguem tenir potser la rentadora o en un espai. Aquí a Barcelona hi ha llocs on estan fent l'habitatge més petit i que hi hagi una habitació pels convidats compartida per tota la gent que hi viu. Estan passant coses. Siguem capdavanters, liderem-ho, pensem-ho des de la pròpia ciutadania. Aquest projecte l'entenem com un projecte pioner. L'estem tot just començant. Hem creat una cooperativa que és Territori Socialment Responsable, TSR, l'hem creat fa 2 mesos. Teníem una altra cooperativa, estem en diferents iniciatives des de fa molts anys, fomentant la responsabilitat social. De fet, nosaltres vam liderar el concepte de territori socialment responsable, per tant, com hem de fer que en un territori, un barri, una ciutat, un país, no només pugui haver-hi 2 o 3 empreses grans que tenen codi ètic, memòria, això està molt bé, però amb això no canviem la cultura del país, la cultura de l'economia, la cultura del territori. Hem de fer que en un barri, en una comarca, hi hagi 2 o 3 grans empreses, però també hi hagi pimes, també hi hagi autònoms, també hi hagi ajuntaments, també hi hagi fundacions públiques o privades, sindicats, universitats, comunitats de veïns, ciutadania, que gestionin activament, això que en diem la responsabilitat social, des d'aquest punt de vista, que gestionin aquest compromís i que en facin un acte cada dia. Aquest és el projecte i per fer-ho possible funcionarem molt amb una gran xarxa que estem creant d'intercooperació i d'aliances amb empreses que tinguin compromisos de responsabilitat, empreses compromeses per fer possible això d'aquí. I per tant, gent que esteu treballant tema de cobertes verdes, salut, ajuntaments, estem fent una aliança amb l'Associació Catalana de Municipis, tenim suport de la Generalitat, ja hem tingut, de fet, 3 contractes per part de la Generalitat, fins i tot un encara per quins canvis legals caldria fer en el Codi Civil de Catalunya per fer possible l'aplicació d'aquest projecte en tota la seva complexitat. Per tant, el projecte, ja dic, l'estem començant, però ha tingut ja molt ràpidament un interès molt gran per part de molts agents i per això també ens hem finançat poder tirar endavant ara de manera pilot durant aquest any. Aquest any el volem sotmetre a grans tensions aquest projecte per veure si tot el que hem dissenyat funciona, no funciona i com ho hem de canviar per fer possible que de cara al 2020 pugui créixer de manera important. Moltíssimes gràcies.